La nostra idea era com el grup de les populars, les guais de classe, i d'altra banda com les friquis de la classe, no? Es veu molt, no?, aquesta rivalitat entre els grups. Aleshores, a l'inici hem començat com molt apartades, cadascuna com a la seva, fins que ha arribat la Nixi, que era una mica com una persona que estava com veient la situació i diu això no pot seguir així, no? Llavors ha decidit unir-nos, hem ballat junts, ens hem passat superbé. Aleshores, el missatge que volíem transmetre una mica era que tots som genials per ser com som. A nivell emoció heu tingut moments com molt guais. Moments, però no heu aconseguit com aguantar com l'emoció de tota la coreo. Jo la història, sort que me l'heu aclarat perquè no l'havia entès. Tampoc. Però bueno, m'agrada que vulgueu reflectir això. 5 amb 6. 5 amb 5. 5 amb 6 sobre 7. D'estètica, la veritat és que ens ha sorprès bastant, perquè teníem com una idea així més com que surt del que normalment fem. Com volíem fer una mica una història, com hem dit al programa, llavors, no sé, sí que ens ha conflictat, perquè nosaltres pensàvem que estava molt bé. Personalment, estic una mica decepcionada, sobretot en l'apartat de ball. Més que res perquè ens vam dividir la coreo i vaig aportar, crec que, gran part de la coreo vaig aportar una mica el meu estil i clar, crec que no s'ha entès o no s'ha arribat a comprendre molt bé el que jo faig. Sé que no hauria d'influir, però clar, crec que s'hauria de tenir en compte també l'edat. No és el mateix l'experiència que pot tenir una persona que té més edat que, per exemple, jo, que en el moment en què vaig fer la coreo tenia 15 anys. Llavors, sí, bàsicament una mica decepcionant. A mi m'ha agradat moltíssim l'exterior, és indudable que teniu una força increïble i teniu molta coordinació, però sí que és veritat que l'he vist una mica lineal. 5 amb 1. 5 amb 3. Un altre 5 amb 3. Les altres notes, molt contentes.